compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor. Ja estem de nou ací, per supost, per a presentar-los tot el que va passar en les pròximes dates, les falles de la ciutat de Gandia i les protagonistes que estem presentant-les ací, programa darrer programa. Anirem al Grau, anirem al barri del Raval i també anirem al Passeig Lluís Velda. Comencem a presentar-les, ja estan en esta nit al nostre casal, bona nit a les 3. Comencem anant-nos-en a Benipescar al Raval, podríem definir ahí la falla de l'Alquireta Museu Faller. Gràcies, Llorca, bona nit, benvinguda, què tal? Hola, molt bona nit, Jorge. Bueno, després coneixerem molt més de la teua comissió nova, la més jove de totes les 23 que conformen la Junta Local Fallera de Gandia. Ens n'anem al Marítim, al barri del Grau, precisament a la seva comissió. Ja repetís este any de nou la seva reina, Noelia Martí, què tal? Bona nit. Bona nit, José. Benvinguda. I ja acabem amb una falla que tots vostès coneixen, com és el Passeig Lluís Velda. La seva reina és Beatriz Gras. Bona nit, Beatriz. Bona nit, José. Benvinguda a este casal. Moltes gràcies. Tu ja estàs experta en això de les arts escèniques, però, bueno, així el veig un poquet nervioseta, eh? Un poquet prou. Bueno, anem a conèixer més sobre les vostres comissions, els vostres reinats. Lo primer de tot, el dia del nomenament, com a reines de la falla. Noelia i Gràcia ja ho tenien clar, però Bea, en este cas, no. Vaig a començar per Gràcia. Conta'm, perquè en el teu cas va ser en l'any 2020, encara que va repetir. Imagina que te ho esperaves, no, o com va ser aquest moment? Doncs pues va ser una sorpresa, perquè el president va ser Òscar i jo no sabia res. I em van dir que era una altra reina. Vaig veure de repente tota la meva casa plena de gent i res, em van preguntar, vols ser la falla? I em va fer Òscar un discurs molt emotiu. I res, molt contenta de ser en el 2020 i ara contenta de ser en el 2022. Sí, correcte. Perquè tu ja havies tingut algun reinat que altre a la comissió o directament has entrat per la porta gran? No, des que vaig anar a la falla, fa 6 anys, vaig ser festa, foc i 2 falla. Però el teu ha sigut un currículum express, no? A tope. Molt bé. Coneixem a Noelia, que ja va repetir, bueno, repetís millor dit este any, i altra vegada estàs així, com a reina de la falla del Grau. Un honor, no? Per fi va arribar el moment de l'any 2020, quan te van anomenar. Jo crec que t'ho esperaries, no? Ja te tocava o... Sí. A veure, jo és un poc més complicat, perquè era com... Sempre em diuen, i tu no seràs reina de falla? Sí, en el 20. Pensava que el 20 mai anava a arribar. I quan va arribar el 20, Ferran em va dir, és el 20, eh? I dic, ja, pues... Ja te toca, no? Entonces tu vas dir, bueno, pues sí, ja sé veres, ho vaig dir. I va arribar el 20, i arribava a quedar-se. I va quedar, va quedar hasta el 22, ni més ni menys. Exacte. Com vas viure ese any 2020, hasta que va arribar la pandèmia, esos moments previs, tanta gràcia com a tu, que vau viure com a reines de la falla, com ho vau viure ese moment previ a la pandèmia? Pues va ser molt, molt guai, perquè la veritat que no sabíem el que ens esperava. Ara és al revés, no? Ara t'embarques en un camí que és complicat perquè dius, ai, mos tallaran, no mos tallaran. Abans no, vivies. Era viure la festa, la il·lusió, fins que ens van tancar. I va ser un moment superdur, aquest moment que ens van dir que es cancel·laven les falles. Hem aplegat, no? Sí. És que faltaven 3 dies. Clar, i sobretot per la incertesa, no? De no saber si vindrien les falles en uns mesos després o no, o era un poc la incertesa aquesta, no? Estava guai. Perquè primer anaven en juny, després cada vegada més per carrere.
però no venien mai. No venien mai. Hasta setembre. Uh-huh. Però bueno, lo que vau viure ho vau viure a tope, no? Sí. És a dir, com a Reines de la Falla en aquest any 2020, prèvia a la pandèmia ho vau disfrutar molt. Sí, molt. Ara anem a conèixer a Bea, però abans vos pregunte, fins que va arribar el 2020 ho vau viure a tope, però n'hi ha diferència de lo que heu viscut en aquest any 2020 a lo que esteu visquent ara en el 2022? És a dir, o són les mateixes sensacions? No. No té res a veure, perquè vius un any com a novata, no és una experiència nova en tot, no saps on vas a encaminar, no... Encara que tindreu amigues que han sigut reines, que vos han dit consells i tal, no és igual, no? Però saps on vas ja. Ja saps el que tens que fer en la cabalgata o en la presentació, ja saps com va tot. És més fàcil, sí, tal vegada, no? Sí. I ara també és més a pressa. O sigui, el temps és molt justet, tens que viure més intensament, com a contrarrelanxe. És com més emocionant. Has viscut el teu any, el que és hasta les falles, com toca, i ara és un compte enrere que dius, ostres, que ja està, que ja està. Sí. I és un poc ahí... És molt guai, molt guai. Bueno, Beatriz, gràcies. Falla Lluís Vela, tu eres una fallada de tota la vida, portes en esta comissió pràcticament des de menudeta, no? Tu i la teva família, i t'ha tocat el moment, pensaves que no arribaria mai, no? Contanos la història. Efectivament, lo que deia Noelia abans, i va ser, bueno, jo sempre he tingut il·lusió, a qualsevol fallera d'arrel, de família, i era una il·lusió que jo tenia en el meu cor, que algun dia jo somiava que arribaria, bé, arribat. Va ser un dia parlant en la cabalcada del 2020, femos el cafenet abans de girar la cabalcada, això de, ai, quan arribarà el moment, estàvem en la taula, amigues de la Falla, sí, clar. I van començar a parlar, va, quan tu sigues reina de la Falla, jo deia, jo vull ser reina de la Falla, directament, jo no vull passar, jo vull ser reina de la Falla, pues jo seré del foc, doncs jo seré madrina, i aixina, parlant, quan? No ho sé. 2022, va, anem a passar una data, 2022. Sí, per posar, però no? Per posar-la, clar, ningú sabia el que anava a passar, perquè és que en eixa cavalcada ningú sabia el que anava a passar. Abans de la pandèmia. Aleshores, com que el 2022 estava superllunt, i va arribar el 2022, i van dir... Pues van cridar a la porta... Ara què? Ara no mos podem tirar enrere. I efectivament... així n'ha segut. Quan acceptes el càrrec, imagina que amb por, no? Perquè, clar, imagina que acceptaries el càrrec més o menys sobre el mes de juny, quan, o no sé si abans... Un poquet més... No, no, més tard. Més tard. Més tard. Més tard. A setembre. A setembre, vas saber que eres la reina. Com acceptes el càrrec? És a dir, amb por, amb molta precaució, o pensant, bueno, que siga el que siga, jo vaig a ser reina i si es complica la cosa, doncs no passa res, no? Doncs va ser, sí que és de veres que mos ho vam pensar molt, i no només jo, sinó les altres reines, les meves companyes, perquè, clar, era, no sabien el que anava a passar, les restriccions de setembre, encara n'hi havia prou restriccions, i no sabien cap a on anàvem, encara que estava millorant la cosa, no sabien cap a on anàvem, però teníem tanta il·lusió, i també el fet de la responsabilitat de que havíem d'estar ahí, no? Era una cosa una qüestió també d'il·lusió i de responsabilitat, de que tenien que tirar endavant, perquè les falles tenien que tirar endavant. Mm-hmm. Aleshores, van dir, ens van tirar a la piscina. No sabien si en aigua o sense aigua, però ens van tirar a la piscina en tota la il·lusió del món. Mm-hmm. I molt contentes perquè, previsiblement, tindrem unes falles plenes. Entre cometes, prou normal, no? És una alegria, Gràcia i Noelia, per a vosaltres també, no? Que també accepteu el càrrec de la renovació, però també en un poquet de por, imagine, no? Perquè, és a dir, tornar altra vegada les restriccions, tornar altra vegada les falles de setembre, si es falles, entre cometes, descafeinades, no deu de ser molt agradable. Aleshores, i també vau córrer el risc, com el va córrer igual Bea, no? Sí, a veure, t'embarques en el camí dient, va, acabar, ficar punt i final al meu any, com toca, vull dir, en els 4 dies, plogo o no plogo, vull dir, en els 4 dies, com se tinguen que viure, i estàs ahí. Ara ve el mes de Nadal, que, ai, en peus de plom, ai, altra volta, ai, bueno, han passat la cabalgata. Acabem de vindre d'una sexta ola molt forta, és a dir, com estàveu visquent? Gràcia, tu, per exemple, quan veies que la cosa es posava lletja, què vas pensar? Jo tenia molta por, però, per exemple, nosaltres ja vam passar la presentació, però venia el festival, i el festival
estàvem molt preocupats perquè no sabíem com podria ser, en mascareta, sense, si se'ls podria fer, si no, però al final així tot bé. I ja està, i ja tot està més relaxat i sé que podem disfrutar. Ara ja encaminats a la festa, que ja no queda res. Vos pregunto per les vostres presentacions. En el cas de Bea, evidentment, ja ha tingut la seva presentació, que ara li preguntarem, però jo vull saber les presentacions de Noelia i de Gràcia, perquè ells han tingut dos presentacions. Diferències, moments, vau estar igual de nervioses, van ser moments diferents. Conteu-nos un poc del 2020 al 2022. Noelia, per exemple, tu. Jo, la veritat que en el 2022 la presentació va ser molt més relaxada. Estava, clar, ja havia passat aquesta passarel·la que tant t'imposa, però em va emocionar igualment. Soc un poc així sensible en els aspectes de protocol, com en la cavalcada, o sigui, és que m'encanta. La meva presentació era, bueno, vas a repetir? No. No, és de veres. En el 20 estava super nerviosa i jo ho sabia, i sabia que anava a emocionar-me. En el 22 anava tan relaxada, però és que em vaig tornar a emocionar. No t'ho vas esperar, no esperes emocionar-te de nou, no? No, perquè dia, bueno, és altra volta el mateix. No, és que no és igual. És una altra experiència, és una altra cosa. De fet, la meva presentació, com a repetidora, tampoc ha sigut igual que la de Gràcia. Han tingut protocols diferents, no n'hi ha res marcat. També cada comissió fa el que vol i considera que els agradarà més, i jo estic supercontenta. Va ser una presentació, bueno, de 10, perquè era algo diferent que mai havien fet, i va eixir tot molt, molt bé. Gràcies, en el teu cas, coincidisses amb Noelia? Jo, per exemple, vaig viure superemocionada, i no era gens igual a la presentació de l'any passat, bueno, del 2020. 2020. Perquè va ser molt graciós, perquè vas posar per la passarel·la, primer en la banda, i després vas baixar, em van llevar la banda. O sigui, vas pujar per a posar les bandes a la corda d'honor i a les reines, i després vas baixar. Sí, però tot correguents, però va ser superguai. Són peculiaritats de cada comissió, imagina que, no sé, cada comissió, en el teu cas no, no? No, jo vaig pujar la primera. I te va posar a tu la banda? El president. Ah, el president. Clar, jo vaig pujar la primera sense corda, bueno, la corda d'honor infantil i la meva reina de la feia infantil, i vaig creuar sense ningú major. I, o sea, tu vas creuar la primera sense banda ni res, sense, no? Banda, o sea, com a entrant. Entonces, el president em va ficar la banda... I ja vas posar les bandes. Uh-huh. Ah, o sea, lo tengo que hacer más rápido. A les meves reines, clar. Ostres, que curiós. Va ser guai, perquè poses la banda a la corda d'honor i a les teues reines, i després te la posa a tu el president. Que... Ah, tu també te la va posar el president, sí. Òscar. Va ser super emotiu, això. Bueno, algo diferent, especial, sí. També. I ahí està la cosa, no? Fer-ho especial, però també donar-vos aquest protagonisme, encara que repitau, però d'una forma especial. A més, donar la gratitud a les falles, i les falles amb vosaltres, per repetir en el càrrec, que és molt bonic, imagina, no? Sí. Bea, va arribar el teu moment. Ara sí que vull que me contes detalladament ixa passarel·la, ixe moment, ixe dia, perquè la presentació, coincidiu amb mi, no deu de ser només ixe moment. No, ixe dia no, pregúntale per el de antes. Per el de antes, pregúntale per el de antes, sí, sí. Ara m'ho contarà, a veure, contan 24 hores antes de nada. Bueno, jo em porto nerviosa des que em van dir que soc la regla de la falla. Sí que és de veres que li abans estava super nerviosa, super emocionada, i aquest dia també tot el dia pensava que no anava a poder disfrutar, gaudir de la passarel·la, perquè estava tan nerviosa que jo deia, no seré capaç d'aguantar els nervis i de no emocionar-me per a poder gaudir de la passarel·la en tota la força, no? Bé, bueno, mira perquè va estar i em va veure la cara que tenia. Conta-nos. I va ser baixar de casa quan venien a replegar... La replegada... El mateix dia de la presentació. Sí, ja el mateix dia de la presentació, quan vam venir a replegar-me, i es vaig veure a tots davant de ma casa, que va ser la primera replegada en la banda de música, i aquest moment va ser... Màgic. Però màgic. I vaig agarrar una plorera... Ahí va ser quan vaig descarregar tota la plorera, en sentir la traca, la banda de música, totes les meves companyes aplaudint. Bueno, ahí. Clar, ese moment eres tu la protagonista. Efectivament, clar, i era la primera vegada que em sentia la protagonista. Molt aleshores, bé. Va ser un moment super especial. Vaig plorar molt. Ahí em vaig llevar tots els nervis,
això va estar molt bé, perquè després ja, una vegada vaig arribar, estava molt emocionada, però la emoció ja no va impedir que gaudira de la passarel·la, i la passarel·la és màgica. Aquest moment és màgic. És increïble, xulíssim. No? Veure a tota la teva comissió, a tota la família, en peu i aplaudint, això no té preu. No té preu. Jo no sé si coincidiu les tres, però el moment que, el primer dia que van a per vosaltres, que és el dia de la presentació, la banda de música, és un contrapunt amb l'últim dia, que suposa que serà el dia de Sant Josep per la vesprada, no? Quan vos arrepleguen ja per anar a la professó, que és l'últim dia que van a per vosaltres, entre cometes, no? És un poc el contrapunt d'aquests dos moments que en més sentiment, encara que viureu tots els moments en sentiment, però aquests dos vessants diferents, no? que tal vegada vos marquen, no? Dic jo, ell és que ho han viscut més. Jo, per exemple, tinc un hàndicap, que clar, al ser del grau, no tinc que arreplegar el dia de la presentació. Ah. Per exemple, este any, el que han fet ha sigut, mos han concentrat en el Prado, han agarrat a la banda de música, que això també ha sigut, bueno, després de tant de temps sense sentir-la, era com el dia de la meva presentació, quan mai han tingut banda, quan una mini volteta per Gandia. Vale, heu fet un passacarrer per Gandia, que totes les falles de la ciutat ho fan, vosaltres normalment no ho feu. No, nosaltres anem directament al museu. Entonces, clar, això que tots tenen, nosaltres no. I tu sí que ho has tingut. I jo sí que ho he tingut. I això ha sigut un altre motiu de dir, és especial, torna a ser especial, diferent. Exacte. I molt guai. És un detall. És no. Elles no, clar. Encara que gràcia al ser d'aquest museu, al costat del museu, com ho vau fer? O pegar la volta al museu i vau anar? O com no, van vindre a casa i vas tindre la misma sensació que va tindre Bea. Estava super emocionada aquest dia. I quan vius l'últim dia que van a per tu, també és més emocionant perquè saps que ja acaba el teu regnat. Ja acaba el teu regnat, no? Mantenidors, vau tindre un mantenidor especial, mantenidora, aquest moment del manteniment, com ho vau viure, Bea? Per exemple, en el teu cas, qui va ser? Jo molt especialment perquè va ser la meva germana major, Blanca, i va fer un manteniment preciós, molt emotiu, i molt especial. De fet, després de veure que li van donar l'enhorabona a tot el món, va ser molt xulo aquest moment, també. És que clar, és que tot és un suma i sigue. Són coses que suposa que després anirà recordant sobre el temps, no? I diràs, ostres, me'n recorde d'això, l'altre, que no... Tal. I imagina que ahir ho tindràs marcat, no? Totalment, totalment. En el cas de Noelia i Gràcia, van ser manteniments diferents dels anys anteriors, no? Del 2020, o el mateix mantenidor? Sí, no, jo vaig tindre diferent. El primer any va ser Elena, la mama de Júlia, la feia la major del 2019. Elena Moncho. I aquest any ha sigut Marisaro, que és una xica de la falla que té una veu... Ui, m'encanta. Es dedica també al teatre, és mestra. La contractem a ser la ràdio? Uf, pues si la contractes, de veres, és que t'hipnotitza. És una veu... La veritat que ho va fer molt dolcet, molt... A mi em va agradar molt. En canvi, Elena era més... Com més nostra, més... Més familiar. Són les dues de la falla, sí, exacte. També ho va fer molt xulo. També, a veure, tinc més recent. El d'aquest any que el de l'any anterior... Eren completament diferents, però de veritat que els dos van agradar molt. En contra d'ella no eren família, però bueno, com si foren. Exacte, que ho vas viure igual, no? Exacte. Gràcia, en el teu cas? En el meu cas igual, va ser diferent. En el 2020 va ser la meva millor amiga i este any va ser Leila, la mama de Cristina, la de la corte. I res, com som part de la família, mos hem fet mogolló i sempre hem estat juntes, volia que ja em fera el manteniment i superbé. Ho va fer espectacular, com sempre. O sigui, orgullosíssimes d'aquesta gran presentació que vau tindre les tres i ara viure ja les falles a tope. Ja s'acosten les dates importants. Bea, ja respira com en dir, ja s'acaba. No vull que arribi perquè s'acaba ja, sí, clar. Sí. Queda poc de temps, però queda el millor al cap i a la fi, no? Però què és el que més desitgeu que arribi? Perquè imagina que tindreu una data en especial que vos agradaria que arribara ja. A veure, Bea, comences tu. No ho sé, de veres, que tots els moments, de veres, que no sabia dir-te un. Jo no sé si arribarà el moment de tindre els premis a la plaça. Segur que sí, anem a confiar. M'agradaria, o sigui, aquest moment m'agradaria que arribara, no per la qüestió de pujar per premi, no, per tornar a ajuntar-nos tots a la plaça. Aleshores, aquest moment, l'ofrena per descomptat.
però el moment de tornar a la plaça a fer els premis, a fer els premis, això seria meravellós. Emocionant, no? Tal vegada que un dels més emotius, perquè ni Noelia ni Gràcia han pogut viure aquest moment, aquest moment de pujar a... Per a vosaltres serà una novetat, és a dir, serà un... diferent, no, no ho heu viscut, ho heu fet en restriccions, en un lloc diferent, sense aquesta multitud de gent ovacionant-vos, sobretot la Falla Grau, que munta unes bones jaranes en la plaça Major. Espero també hi seria en ganes, no? Imagina. Sí, saps què passa? Que en setembre es va poder fer, i molt contents de la toma de contacte, el poder fer alguna cosa, encara que fossin restriccions, amb mascareta, en calor, en... però estar allí sense... el recolzament. Sabies que estaven en la carpa i estaven apoyant-te, però no estaven ahí. No senties, no el xiraves i dies, ai, eixe grup és meu. No, exacte, va ser un poc més xela. T'animava, clar, evidentment. Esa complicitat, no?, d'estar ahí, l'alegria, els premis, sí, el palet, el votar, clar, imagina que serà de... este any sí que ho viureu a tope, no, Gràcia? Sí, a tope. Esperem que puguem pujar a ver premi a la plaça i que estiguen tota la nostra comissió i part de les altres ahir recolzant-nos a totes. Bueno, este any imagina que heu estrenat algun traje o no, o teníeu del 2020. En el teu cas, Gràcia, tu que repetixes com Noelia, has estrenat traje? Sí. Has estrenat? Sí. I què tal? Contar-se un poquet de què va, com és, de quin color, no sé. Pues però... és de color blau i volia estrenar-lo per a la cabalgata. I res, era... Vas estrenar? Sí. Mm-hmm. Era un color que tenia pensat, però des de sempre, però per motius que al final sempre veus uns altres tratges que t'agraen o tal, pues no el vas fer. Mm-hmm. I ara era el moment. I, bueno, imagina que contentíssima, no? Sí, contentíssima. Mm-hmm. Molt. Noelia el va estrenar en 2020, segur. Jo sí, vaig caure la tentació en el 22 també. Al final no es pot arribar a tots, és que... No, clar, anava a estrenar, però m'enamoré i dic, va, parem. I vaig a estrenar en La Crida, el que passa és que, clar, al plaure pues, no el vaig lluir, però el vaig lluir en La Cabalgata. I el vas traure en La Cabalgada. Clar, esteu fent una aportació importantíssima a la indumentària, un sector que s'ha vist molt afectat per la pandèmia. Aleshores, pense que és molt important, encara que siga algo, pues, recolzar d'una manera o altra els indumentaristes. Bé, assegur que sí que va estrenar un traje el dia de la presentació, no? Jo, per descomptat, sí. És el dia, no? Més, és el dia que... És que feia moltíssim, saps, que jo no me feia un traje. És a dir, la primera prova d'eixe traje, del traje oficial que diuen, no?, que és el de la presentació, va ser com, jo crec que feia 20 anys o més que jo no me feia un traje. Va ser un moment especial. Per mi tot és especial. Vaig a contar-te una anècdota de Bea. Sorprèn-me. Bea, com no estava així vivint, i ella, per eixir de fallera, perquè li agradava i venia els dies de falles, dir, ai, proveu-se el traje per mi. I es provaven el traje i els arreglos per ella. Dicho. És de veres. Quan jo vivia a Madrid, però jo sempre he vingut a falles, menys un any que tenia exàmens, perquè em vaig anar a estudiar i tal, i quan arribava, doncs això, 2, 3 setmanes, 4 setmanes abans de falles, dia, mamà, proveu-se el traje, tragueu el traje, tragueu-me-ho tot, proveu-se el traje, que allà vaig, que jo a falles no puc faltar i sempre... He agafat vacances per a poder arribaves vindre. Arribaves i el traje estava planxat. Estava ahí, ho tenia tot preparat. Clar, perquè com són els moments a casa previs a la presentació? No sé si són xillits de la família, la mare, el pare. Ah, els trastos per mi. N'hi ha tensió a casa en aquest moment previ a vestir-vos, a posar-vos? No sé. Tensió no. Jo crec que nervis. Nervis. N'hi ha nervis. Sí que és de veres, clar, en la record del 20, que tampoc és igual que el 22, i el 20 era tot ple de flors, tot ple de coses, i era, que desastre, no era desastre, era quantes coses pel mig, el vist, així, el de la càmera, les fotos, i digues, ai mare, se me va passar superràpid aquest moment, perquè de fet era, ja, baixa, que ja estan allà per tu. En canvi, aquest any, clar, ja no era l'estreno, ja no tenies a la gent tant d'això, ja vaig portar el mateix traje que en el 2020 i em vaig vestir tranquil·lament. Ja no estava tan agòbia. Ma mare tampoc estava tan nerviosa, entonces era com més. El meu nòvio, que també m'he vist, era com, allà està, ale, te mira, te remira. Ho teníeu controlat, no? Ja, era algo que ja anava sol i ja no n'hi havia problema. Els nervis ja controlats. Tu també, Gràcia? Sí, a mi m'agrada sempre veure'm.
saps, a l'espí, que ma mare m'ho posi tranquil·lament, perquè sempre hem vist ma mare, però casa, un desastre, és una locura. Imagina que la casa de tots es fallera, no? Sí, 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 tots. I si sou morts, és a dir, si en la família no només esteu vosaltres, sinó germans, nòvios, nòvies, tot és un poc de trasto, no?, a casa. Imagina que en el teu cas, que sou moltes germanes, molta família, això serà també molt de cap. No? Quan érem més, xicotetes, evidentment, ma mare havia de vestir a tres. Clar. Alhora, és a dir, que era una locura. Un caos. La primera que es posa nerviosa, ma mare, i després la resta. Sí que és de veres que jo ara en casa ve ma mare a vestir-me... I és molt xulo perquè sí, jo agarren tranquil·lament les dos, mos posem i després vestim els xiquets, els meus fills. Els meus fills. Molt bé. I això, és un moment molt especial, també molt xulo, enguany també, evidentment, perquè és un any especial, tots els detalls tenen que estar impecable. Exactament. Conteu-me, perquè jo sé que en el Grau es munten unes falles increïbles, però a mi m'agradaria saber, Noelia, que ens contares, que ens vengueres a tot el món que està veient-nos al casal, com es viuen les falles al Grau, a tot el barri del Grau en general. Com viviu allí les falles? Perquè no és el mateix. A veure, en els 4 dies de falles els vivim tots, suposo que igual. L'única diferència és que nosaltres el dia 16 fem una crida. Jo sóc la fallera major del Grau. En sèrio? Junta a Cova, sí. Ella en el Mosquit i jo en el Grau, tant la major com la infantil, o sigui, les dos, fem una crida, com fan les falleres majors. El dia 16? El dia 16. Però pel matí? Pel matí, ja en feu aquesta crida. Pues, per exemple, nosaltres el fem en el balcó de Marçal. Enrique Marçal pues, viu molt cèntric, I té una balconada i sempre s'ha fet ahir. I el Mosquit, si no recordo mal, ho fan en la peatonal, tenen un home de la comissió també, que li diuen Antonio, i ofereix també... La seva balconada. I elles ho fan ahir de normal, no sé si en guanyo canviaran, això sí que no tinc informació. Però nosaltres sempre en Casa Marçal, i és algo distintiu a les falles. Sí, sí, per descomptat, per descomptat. És una peculiaritat que hi ha algunes falles a València Capital que sí que ho fan, este tipus de crida particular per a la comissió, és a dir, jo ho he vist en alguna falla de València i és curiós, la veritat és que és molt important, no?, que es facin aquestes iniciatives particulars diferents, però més coses que fan al Grau. Sí, a veure, és molt complicat perquè sí que és de veres que no tenim... A veure, les falles de Gandia ens poden visitar, nosaltres no podem eixir perquè si no es deixes el barri a soles. Entonces, entre el Grau i Mosquit pues, ens visitem. Si alguna comissió té el gust de visitar-nos, perfecte, o sea, nosaltres rebem a qui siga. També el dia 17, que així sempre, enguany està un poc complicat, però es fa a la Casa de la Marquesa, nosaltres també ho visquem tot en el Grau. Tenim una ofrenda en el Grau, que és el dia 19. Una ofrenda particular, no? Grau i Mosquit fem ofrenda a la Mare de Déu, en el que és l'església del Grau. I després la professor també demanem permís a les comissions de Gandia i també fem una peculiar professor sols per el Grau, per no deixar el barri a soles. Clar, molt bé, molt bé. Bueno, són peculiaritats que té el Grau, peculiaritats que té el Passeig Lluís Vell. La feu segur que alguna festa durant l'any, jo no me refereixo ni als dies de falles, què és el que munta el Passeig Lluís Vell, perquè la gent se ho apunte i pugui anar a... Doncs el sopar per falles, eixe, que és el cap de setmana abans de que comença la planta, eixe és l'inici, no? Efectivament. Eixe, 12, 13 de març, ahí estarà. Crec que caurà dissabte 12, crec que és enguany, per ahí, i eixe és el millor, perquè estem tots ansiosos per gaudir de la festa. I després un altre acte molt xulo també és el dinar dels fallers d'honor, que fem putxero, i ens ajuntem tots un diumenge, i la veritat és que aquesta festa també és més personal, és més de la comissió, però també és molt xula. Molt xula. I Gràcia, conta'ns per allí, què passa per el Raval Venir Pescar i se barri de l'Alquerieta al Museu Faller? Doncs, pues, per exemple, a l'Alquerieta tenim un campionat molt particular, que és el de futbolí, que es fa sempre sobre octubre o per allí, i participen tots i està superguai. I després ja per a falles, fem les tradicionals paelles, que fan moltes falles,
I res, sempre estem ahí de festa, posant la disco mòbil per a que tots vagin i s'ho passen superbé. Convidarem ja el gat. El gat, sí. No, està ja... No, bueno, està, no millor està. Apareix per algun indret de la ciutat. N'hi haurà que anar a buscar-lo. Enhorabona, per cert, per el curtmetratge, que va moltes estar gràcies. Molt bé. Bueno, ja per acabar, una última pregunta que voldria fer-vos. Acabarà el 19 de març, evidentment, el temps passa i el 19 de març arribarà. Però quin és el futur de Gràcia, Noelia i Bea en el món de les falles? Teniu ganes de... un nou càrrec, anar a la corda d'honor, ser fallera major... Bea, com és tu? Ser fallera major, a mi m'encantaria. Però t'agradaria, no? A mi, home, és una altra il·lusió, clar que sí, perquè sí. No, però bé, de moment tornaré a la comissió a ser fallera, continuaràs sent de peu, una fallera. Efectivament. No, la meva no, comissió... tens ganes d'anar a la cort? No. No, perquè, no sé, a mi m'agrada estar en la meva comissió i en principi ahí me quedé. No repetixes tampoc. No se sabe. Ja, no, tot és possible. No sé si preguntar-li a Noelia si va repetir. Si vinguera una trabonada i que no crec. No. En principi, no. En principi... Esperem que no. Noelia, tercera vegada no. No, ja. Corda d'honor? Em toca corda d'honor. Tenim plaça. Aniràs? I anirem. No deixaré a la meva falla perquè sóc membre de... la secció econòmica, i si me'n vaig em poden maleir. Descartem fallera major? Descartem fallera major, vale. Quedaré l'acord d'honor. Segur? No, nunca. No, mai es pot dir. No, no anem a dir. No sé. No poden dir que no, nunca, vale. Nunca digues nunca. I, bueno, i el futur de la falla a tope, no? Noelia va seguir en el grau sempre. Jo sempre. Molt bé. Gràcies. Per acabar, cord d'honor te toca? Sí, l'any que ve es toca, en Noelia. En Noelia. Sí. Pregunta obligada, fallera major? No. ¿Ho tens clar? Estan gravant les càmeres. Després això es pot reposar, Jo sempre miro el present, mai el futur, però sí que ens toca la cort i... De moment el que vols viure és... Jo crec que serà una experiència màgica. I damunt si conec a la gent, que és super bon grupet i tal, superbé. O sea, que a les dues aneu a la cort, de veritat no tens que anar... És que a mi no me toco. És que vosaltres... Que a mi no me toco. Vosaltres portem des del 20. Entonces, clar, ja era... A mi no me toco. La cort en guany. No me toco. Si me tocara, a lo millor sí que me ho pensaria, però no me toco. No diries que no. No diria que no, No diria que no. Bueno, Bea, Noelia i Gràcia, gràcies per vindre esta nit així al Casal de Telesafor. Que passeu unes molt bones falles. Sobretot que ho passeu d'allò més bé, que és el que importa, al Grau, al Querieta, a Lluís Vella, i que disfruteu moltíssim. I sobretot que ni ploga ni n'hi hagi més pandèmies. Sobretot posarem el sou a Santa Clara, com sempre fem, efectivament. No? Per a que gaudim moltíssim i que s'emporteu molts premis, clar, per supost. Gràcies per vindre. Moltes gràcies a tu. I a vostès vos espere demà en més protagonistes, més festes, més casal, així a la televisió de Gandia i Comarca. Telesafor, recordin, per streaming, telesafor.com. Bona nit, adeu. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal.